Gràcies a tots per acompanyar-nos. Gràcies per compartir amb nosaltres la il·lusió per donar vida a una nova manera d'ensenyar. Sabem que sou molts els professors i professores que, malgrat les especials dificultats per les que esteu passant, manteniu viva la vostra vocació de trobar camins que condueixin a la millora amb el rendiment del vostre alumnat. Ho sabem i per això hem volgut fer aquest acte amb un gran espai. Ens omple de satisfacció constatar que no estàvem equivocats. Vull començar la meva intervenció esmentant d'una manera molt especial a tots els que des de fa prop de 4 anys col·laboren d'una manera absolutament entusiasta en la creació del projecte Supera't. Des de la primera presentació amb el marc de IT World l'any 2010 fins al dia d'avui, són moltes les persones que han aportat treball i esforç per concretar amb un model útil i entenedor les experiències engegades des de fa molts anys a l'Institut Escola Jacint Verdaguer. Podria citar-ne els més destacats i agrair-los la dedicació que han tingut i que continuen tenint, però aquest projecte, com no podria ser d'una altra manera, també s'ha construït amb un nombrós equip multidisciplinari amb el qual han participat gairebé un centenar de professionals de diferents àmbits. Han participat, participen i participaran perquè és un model que ha de seguir evolucionant. També vull agrair d'una manera molt especial la col·laboració dels més de 80 centres i els 110 professors que estan patint d'una manera, això sí, molt constructiva, les proves pilot que duem a terme arreu de tot el territori català. A tots ells i elles, moltes gràcies. Si haguéssim de definir què és Barcanova en 3 paraules, m'atreveria a dir que d'entre les moltes que em venen al cap, decididament ens quedaríem amb aquestes 3, amb innovació, progrés i territori. Innovació. Barcanova neix a principi dels anys 80 sota el lema La renovació pedagògica en marxa i des de llavors ha crescut al costat de l'escola més innovadora i ha acompanyat a tots els docents inquiets per millorar la seva experiència professional i compartir-la amb l'entorn educatiu. Aquesta vocació ha quedat palesa amb les diferents etapes al llarg dels més de 30 anys que portem de trajectòria. D'una banda, amb l'ús de lemes orientadors que parlen de renovació, d'innovació, de futur, d'arrels i de catalanitat, i d'una altra amb el Premi Barcanova a la renovació pedagògica, amb el qual volíem incentivar els professionals que compartien la mateixa inquietud que nosaltres. Plegats, ells i nosaltres vam poder donar llum a projectes tan útils en altres moments com ho serà a partir d'ara Supera't. Progrés, perquè la voluntat que ens ha mogut sempre és la de construir eines que ens ajudin a evolucionar en positiu, a fer més fàcil el trànsit de docents i alumnes cap a nous models educatius més eficaços, més significatius i més adequats a les vivències de l'alumnat actual. El que avui veurem i escoltarem és fruit d'aquesta aposta de progrés transformador en ple debat sobre el canvi dels models educatius i sobre quina escola pot ser més significativa pels alumnes d'avui i ciutadans de demà. Editorial Barcanova proposa concretar el discurs amb una eina fruit d'una llarga experiència d'eficàcia contrastada i que estem convençuts que us serà de gran ajuda si entreu i descobriu el món de possibilitats que us obre. Ens apuntem a la innovació de progrés
sí, però la innovació tranquil·la i positiva, a la que pretén facilitar la tasca als professionals de la docència, convençuts que així en sortiran beneficiats els seus alumnes i la societat en general. I territori, perquè no s'entén Barcanova sense la llengua catalana, un àmbit comú de la nostra cultura que no es pot adaptar des de realitats alienes. Per construir-la cal treballar amb els autors d'aquí, els mestres i professors d'aquí, pensant en els nostres referents, amb el nostre imaginari i sempre amb els nostres alumnes. Ve d'aquí la voluntat de crear, ja fa molts anys, el primer material de parvulari en català, el Sol. Qui no recorda també cap a finals del 80 les sèries de batxillerat de Barcanova, les primeres en llengua catalana, amb títols com Tornaveu, Albada, Ambi, Sefarat, Quàntum, Diàleg. Ja instal·lats amb el final dels 90 vindran les sèries de primària com Pulset, l'estructuració per crèdits de la secundària i l'establiment d'un nou premi sota el nom d'Antaviana i amb el que van voler potenciar i premiar la creativitat infantil. I així fins a arribar als materials competencials que estem presentant aquests dies a les escoles i instituts. També la literatura infantil i juvenil de Barcanova té un pes específic amb el territori, amb col·leccions com el Bosc de Colors, Sopa de llibres o Antaviana, que juntament amb el Premi Barcanova de Literatura Infantil i Juvenil ha permès la descoberta de múltiples valors literaris i la potenciació de la lectura entre els infants. Per tot això que us he comentat, no s'entendria Barcanova sense pensar en la innovació de progrés al territori. I sent fidels a aquesta triple garantia, us deixo amb el desenvolupament de l'acte amb el que intervindran Salvador Cardús, Ferran Ruiz, Josep Maria Esteve, Josep Manuel Rafí. Clourà l'acte Manel Busson, subdirector general d'Ordenació Curricular del Departament d'Ensenyament. Insisteixo amb el meu agraïment en nom de Barcanova per acompanyar-nos i amb el desig que Supera't sigui una eina útil per ajudar-vos a sortir d'uns moments en què imperen les dificultats. Moltíssimes gràcies a tots.